Molt bé. El cap de colla que passi per aquí davant. Canta que es diu La senyora de Pavillà, d'alçada 2,70 i pes 25. No m'estenc en la descripció degut al mal temps que estem tenint, Em sap greu i perdoneu. Vinga, endavant. Quan vulgueu. Molt bé, gràcies. I com a cloenda d'aquesta... geganters i de grallers i gralleres